declaracions que és la que faré servir. Només dir, sortint avui en una experiència formativa, educativa, que és el que pretenien, molt bona. A mi m'ha agradat molt, Pablo, la primera taula, m'ha agradat molt la segona, aquí n'hi ha discrepàncies, i Hervé ha obert una porta tècnica, però que també, que està aquí al costat, que també ha d'arribar més aviat que tard, perquè estem tocant, parlava la directora, justícia algorítmica, han de ser oberts i transparents els algoritmes. Us recordeu, va haver una persona que va estar treta d'un avió perquè havia hagut overbooking, no n'hi havia plaça suficient, recordeu, fa 3 o 4 mesos, no és una fake news, i va ser tret a rastres de l'avió. Al final va posar un recurs i ho va guanyar. Necessito que l'algoritme digui per què m'ha tocat a mi, que sóc un metge que anava a Nebraska, i va guanyar. I això va fer que tot això es replantegés. Necessitem saber quina és la dinàmica que hi ha sota tot aquell tema. Jo crec que estem obrint una porta perquè avui estem en mans d'aquestes decisions produïdes per la intel·ligència artificial que, com ho venim arrossegat, perquè la tecnologia seria una de les tendències, aquí, i ara ja passo a la part final, havien dit, fent una cloenda, hem fet fake news, perquè és tendència, però n'hi havia més. Una, que és el new normal. Avui la tecnologia, com ho sabeu, es va dos passos per davant i estem sempre a la defensiva. Estem condenats a estar a la defensiva sempre. Entonces, què vol dir? Que hem de fer algun tipus de, que fem aquí, de conscienciació, de capacitació, de reflexió, d'armar-nos, com ha fet el Falciani, que està per aquí, per tenir més criteri, que està per aquí ara, per tenir més criteri. Aquesta seria la segona tendència. Hem d'obligar-nos, i avui la UOC i el CEFE, el Departament de Justícia, són un bon testimoni, obligar-nos a armar-nos davant de tot això que està produint la tecnologia. La tecnologia, està aquí el Lluís, no farem mal de Google, però sí que és veritat que ens ha pres la delantera. I això vol dir que, si no ho volem, que jo crec que és una causa perduda, està sempre a la defensiva en guàrdia, doncs hem de fer de forma proactiva aquesta mena de... Una altra tendència, hem perdut la innocència en internet. Fa 20 anys, tots, deia Benach, que no sé si està per aquí, va escriure aquell llibre el 2002 del que podia fer internet a les nostres vides, tots estaven encantats. Què ha passat? Doncs ha passat que totes les promeses han estat incomplertes. Fa 6 mesos estava aquí Benach i Ganyet, parlant de l'oblit digital. Fa una setmana, està aquí el Ganyet, fa una setmana parlaven, llegien a un medi d'aquest de pagament, que és el Medium, que passa avui per ser un dels més informats, treu un article que deia què ha passat en el Brit? Ningú se'n recorda, van fer tota una campanya, mira el Lluís, de Google, tota una campanya que tenim dret a l'oblit i tal. Hem caigut en aquest nivell d'obsolescència, que també ha estat obsoleta el tema, la qual cosa hem de replantejar aquesta relació amor-odi que tenim en internet, això és una mena, però també tenim esperança, esperança que entre la cautela i l'esperança, la cautela i l'esperança, jo poso aquí Herbert Falciani, dic, l'Ajuntament de Barcelona va fer via CCCB, recomano la nova directora que està fent un debat impressionant. Fa poc, un parell de mesos que parlaven precisament de la fake news. Jo tot el que sé avui de fake news, a banda del que he après avui, era d'aquell debat. Estava Ismael López Peña, estava també la Carme Peirón, estan fent una activació ciutadana per tenir més criteri. Jo crec que per aquí podria venir també l'esperança. I una altra tendència, i acabo, és el que diem digital wellness, la salut digital. Hem d'aprendre a la desconnexió. La desconnexió pot ser, també Google ha fet una eina meravellosa que també ens ajuda a dir, si voleu estar desconnectat, teniu una app. Jo dic, això trontolla, necessitem una app tecnològica per estar desconnectat de la tecnologia o és millor anar al camp directament? No sé, aquesta és la reflexió. Avui n'hi ha molta literatura, Gregorio Luri, el que invitarem, si la directora diu, parla d'educar l'atenció en els nens i els grans. Necessiten una mena de reeducació de l'atenció, perquè no som prou conscients que moltes vegades les millors coses estan a la xarxa però també estan fora.
i aquest desequilibri l'hem perdut. 5 hores a la setmana de lectura obligatòria i d'aprenentatge. Això ho recomanen avui els gurus de Silicon Valley, que diuen als seus nens, fora tauletes, va ser una discussió que vau tenir el Ganyet i el Benac, sobre la meva filla l'he de deixar que porti el mòbil a l'escola a les 8 anys, 9 anys. A Silicon Valley estan dient, si podeu, les heu d'amagar, no deixeu que les toquin fins que no tinguin criteri, no perquè es comparen a la seva classe, que jo no... Bueno, és un debat que jo crec que ja sí que estem madurs per dir, hem de fer una dieta molt equilibrada i al nostre nen hem d'educar-los. A la qual cosa ja acabo, jo dic, ha estat una jornada, que és el que pretenien, de debat informativa, formativa, de consciència, que tant de bo en aquests tants temes que vindran la poguessin celebrar al final del 19. Gràcies.